manifest de Cunill, en contra de la construcció d'una planta de compostatge de la plataforma Salvem els Plans de Cunill. La plataforma Salvem els Plans de Cunill es crea per iniciativa d'un col·lectiu de veïns i veïnes afectat pel projecte d'una planta de compostatge al vell mig d'aquest paratge que forma part del conjunt dels Plans de Sió, reconeixent els extraordinaris valors de caràcter natural i patrimonial i reaccionant davant una nova actuació que posa en perill la preservació d'aquest patrimoni reconegut i protegit per la Unió Europea. La planta de compostatge es pretén emplaçar en un àmbit protegit per diversos instruments, com la zona d'especial protecció de les aus dels Plans de Sió, espai inclòs en el Pla d'Espais d'Interès Natural, PEIN, i alhora de la xarxa Natura 2000, avalada per la Directiva Hàbitats i la Directiva Aus de la Unió Europea, que tenen com a objecte garantir la biodiversitat mitjançant la conservació dels hàbitats naturals, de la flora i la fauna silvestre en tot el territori europeu. El Pla de Gestió i Pla Especial de Protecció del Medi Natural i del Paisatge dels Espais Naturals Protegits de la Plana de Lleida determina en el seu article 9.2 apartat B el següent: són incompatibles i no admesos en l'espai activitats d'abocament, emmagatzematge o abandonament de qualsevol tipus de residu o de deixalla. Els terrenys on es preveu la planta de compostatge estan qualificats com a sòl no urbanitzable de protecció especial, d'acord amb el Pla Territorial Parcial de Ponent i aprovat definitivament per acord de govern el 24 de juliol del 2007. En el sòl no urbanitzable no s'admeten els usos que impliquin una transformació en la destinació o la naturalesa d'aquest sòl, o bé lesionin o impedeixin la consecució dels objectius que es persegueix. Aquest projecte de promoció privada s'origina amb la lògica lucrativa de l'agroindústria, organitzada en grans corporacions, d'esquena a la població del territori, aconseguint informes favorables de dubtosa solvència, amb la disfressa de l'interès públic, menyspreant els efectes en el medi natural, en el paisatge i en les capacitats diverses de desenvolupament socioeconòmic d'aquest territori. S'han executat obres en aquest espai sense la preceptiva llicència, sense que cap administració hagi actuat, i després que el Parlament de Catalunya hagués aprovat la retirada dels materials existents, la qual cosa encara no s'ha produït. Per tot això, reclamem el següent. 1. Que es paralitzi la tramitació del projecte i s'aturi qualsevol tipus d'actuació contrària als valors protegits d'aquest territori. 2. Que es restitueixi l'estat original de l'àmbit on s'han realitzat les actuacions. 3. Que s'aposti decididament per les persones i pel seu benestar, condició necessària i indispensable pel manteniment del nostre patrimoni natural i paisatgístic. 4. Que es materialitzi una gestió del territori que sigui capaç de permetre el seu desenvolupament socioeconòmic de manera harmònica amb els seus valors, fomentant aquelles activitats idònies, com poden ser, per exemple, la rehabilitació del nucli de Cunill, el turisme cultural a nivell de rutes, cases rurals, etc., l'activitat científica i de divulgació dels valors d'un paisatge singular, com la flora, la fauna, etc., o l'agricultura respectuosa amb aquest medi i la rehabilitació dels elements d'arquitectura popular, com ara marges, cabanes de pedra seca, etc., entre moltes altres possibilitats. Signat a Cunill, dia 15 de novembre del 2015.